Els apicultors valencians s'estan manifestant avui als carrers de València per a reclamar solucions a la crisi del sector. Les normatives injustes, les sancions per incompliment i la competència de les explotacions han arrenconat els productors que veuen en la protesta l'única manera de ser escoltats. Carolina Femenia està amb ells. Carols, compta'n com estan els ànims. Els apicultors estan desanimats. Avui han sigut protagonistes d'una camionada en la que han participat 300 camions i furgonetes que ara mateix estan així aturats. Ha sigut el punt de partida d'una ruta circular per la ciutat de València. Ximo, vosaltres heu eixit a protestar perquè no esteu d'acord amb les modificacions de la llei de ramaderia. En què consisteix això? A ver, lo que ha salido la gente, el sector apícola en bloque a manifestarse, es que la Consellería de Agricultura, en vez de haber buscado una solución a un problema que viene desde mucho tiempo entre el sector citrícola y el sector apícola por no permitir durante determinado tiempo producir miel de azahar, lo que nos se ha propuesto es sacar un régimen sancionador en vez de buscar una solución real a este problema, como soluciones como buscar las zonas donde se pueden asentar colmenas o como ayudar un poquito al sector. De solucions volíem parlar amb Mari Carmen. Mari Carmen, quines són les solucions que vosaltres proposeu? Pues les solucions, per exemple, podrien ser fer un mapa agronòmic on se marcaré la situació actual i veure quin problema hi ha. I una vegada estudiat el problema, pues, per exemple, les parcel·les que siguen xicotetes i a lo millor no siguen rentables o que ja estiguen antigues, pues fer una reconversió varietal i les que siguen molt grans i encara siguen rentables econòmicament, pues, per exemple, se podrien enmallar. Molt bé, moltes gràcies. Este matí nosaltres, Maria Sánchez i Carlos Bustamante, han seguit els apicultors que han eixit des de Xiva fins a un dels punts de trobada que venien cap a València. Ara ho veureu. Són les 8 del matí. Ens hi trobem a Xiva, un dels punts de partida de la marxa apícola. Fernando, bon dia. Bon dia. Tret d'eixida d'una jornada de protestes apícoles necessàries. No? Sí. Estem fent una concentració per eixir a cara a conselleria. Tenim diversos punts de concentració de vehicles, sobretot camions i furgonetes apícoles, i la gent està molt animada i jo crec que han vist que les orelles del llop. Fum, pancartes, el que faça falta per tal de defendre les abelles. Pues, per supost, clar que sí. Tenim que juntar-nos, anar tots a una. Les abelles creen una riquea enorme. Directament a l'agricultura en general són més de 600 milions d'euros el benefici. Indirectament per la biodiversitat, pel mig ambient, no té preu, és quasi el doble, 1.200 milions d'euros. 9 i quart del matí, desenes i desenes de camions plens de colmenes continuen sumant-se a la marxa apícola. Estem en quart de Poblet, és necessària esta marxa, els ànims estan caldejats. Los ánimos están por los suelos porque nos tiran de València. Somos de aquí, no nos dejan producir miel aquí, ¿a dónde vamos a ir? Molestarem un poquet de la gent, però és de lo que se trata de fer soroll i de protestar i de dir que també estem així, és un sector xicotet, però se necessita fer ruïdo. Hay que luchar por la azahar, porque si nos quitan la azahar, nos quitan el pan. 10 del matí, més de 300 vehicles ja entren a la ciutat de València, en la que ja és una fita històrica per a l'apicultura valenciana. Continuem en directe, falten 13 minuts per a les 2 de la vesprada. Estem a València, estem en els apicultors. Si heu vist molt afectats perquè no volguessin posar colmenes dins dels camps de tarongers i això al sector l'afecta molt. Així és, una apicultura, l'apicultura valenciana sense... Sí. L'apicultura valenciana no s'entén sense una mel de taronger. I la nostra collita és el 70% de la producció anual és la mel d'azahar. Molt bé, moltes gràcies. A més, ens contaven que el sector que era el primer, el de l'apicultura, està baixant. Ells han eixit avui a defendre's i nosaltres hem estat així per a donar-los veu.